Va ser la mateixa nit del divendres, es van posar en contacte amb nosaltres un director de ventes i després un altre cap. En tot moment ens han demanat disculpes, que ho senten molt, i sí que és veritat que es van posar en contacte amb nosaltres i nosaltres ho vam agrair molt, però sí que és veritat que intentaven justificar un poc aquesta agressió que van patir, en què la persona era molt major, que era sorda, que havien tingut un matí amb molta feina, i és el que nosaltres els diem des del primer moment, que per a nosaltres, que si és una persona major, que sigui sorda i que hagis tingut una feina un matí amb molta feina, no justifica que tractes mal a un client sense que hagi fet res. I és veritat que la resposta que es van donar és que anaven a parlar amb ell, però això per a nosaltres no justifica el tracte que vam rebre, perquè també ens van arribar a dir que el comentari no anava cap a nosaltres, sinó que al ser una persona sorda estava parlant per a ella mateixa i que no es pensava que nosaltres ho anàvem a escoltar. Pues estem en contacte amb Benamics perquè, al no ser d'ací i just marxem aquesta vesprada, volem saber molt bé quins són els passos que podem fer a partir d'ací. La nostra idea en un primer moment no era denunciar, perquè li vam llevar molta importància, perquè pues, malauradament estem molt acostumats a que pel carrer et diguin el que siga, però sí que és veritat que aquesta agressió pues, ha sigut més fort, perquè és en un establiment al que tu vas, amb tot el respecte del món, a comprar-te algo per a menjar. Estàvem valorant el fet de denunciar o no, anem a posar-nos en contacte amb Benamics, perquè al ser una agressió que va passar el divendres, a l'estar el cap de setmana pel mig, no podíem estar molt en contacte amb ells. Però si al final fem el pas de denunciar, no ho fem perquè volem res a canvi ni res, simplement ho fem perquè si una persona que insulta o que agredeix verbalment a una persona del nostre col·lectiu pel simple fet d'estimar a una persona, pel simple fet de ser com vulga ser, ho fem perquè si aquesta persona ho segueix fent i es sent amb total impunitat de seguir fent-ho perquè no hi ha conseqüències, és per això pel que volen denunciar, perquè no volem que això es continuï a repetir demà o el pròxim divendres, i no només per nosaltres, sinó per totes les possibles agressions que puguem evitar amb aquesta denúncia.